Ai, el teatre. Una sola obra fomenta la creativitat, l'esperit crític, la inclusió. S'aprèn història, idiomes, literatura, ciències, matemàtiques. Ai, la cultura. El que pot fer pels reptes de l'educació. I vosaltres, mestres, alumnes, escoles, bé que ho sabeu. Per això els Premis Baldiri Reixac ja són aquí. Per impulsar els vostres projectes, entra a elsbaldiri.cat. Transformem l'educació des de la cultura.